Acabant d'aprovar un dictamen que hem presentat en relació a la millor i major mobilitat laboral dels nostres joves, bàsicament, dient el que és ser europeu. Un dictamen que el que proposa és precisament que hi hagi unes majors garanties perquè dins d'aquesta situació d'un mercat global els nostres joves tinguin les mateixes o més oportunitats que qualsevol altre. Fent especial menció també a una aportació de fons per part de la Unió Europea que ens ajudi a tenir una major qualificació i un d'ells importantíssim, el que és la formació en idiomes. Nosaltres, en aquest sentit, ja som una illa eh, multicultural, però de lo que se trata és de que a, a través d'aquesta proposta, aquestes petites i les mitjanes empreses també podran optar a oferir postos de feina no només per part dels espanyols, òbviament, sinó també per part dels europeus, de tal forma que els nostres joves podran tenir una xarxa en la qual podran interaccionar i tenir una oportunitat de trobar un posto de feina reglat, regulat, i segur precisament a qualsevol altre lloc. Per tant, una bona proposta, una proposta, proposta adoptada en el sí de del que és el comitè de les regions i que el dia 24 i 25 de juny serà aprovada, si tot va com ha d'anar, òbviament, per part del de comitè de les regions en bloc i després adaptada i acceptada per part de la Unió Europea.